Durant la jornada s'han compartit diversos malestars, propostes amb voluntat d'avançar cap a noves formes de treball dins el sector cultural, la reforma legislativa, l'enfortiment del teixit associatiu i sindical, la conscienciació dels drets dels treballadors de la cultura, la regulació de la tecnologia, són eixos que poden revertir veritablement la precarietat. Aquesta regulació, per exemple, i la integració de l'ètica en la intel·ligència artificial han de ser imprescindibles per assegurar que la innovació tecnològica no accentuï la precarietat, sinó que esdevingui una eina al servei dels creadors. Per això, a continuació, el que farem, ara us estem repartint uns documents, són uns documents de treball, i el que farem nosaltres és fer un breu resum, explicar una mica com està aquest document, també, al que hi podreu fer aportacions a partir d'avui mateix per anar millorant aquestes recomanacions i per poder tenir un document final de la jornada. Per això, doncs, deia que a continuació presentem un conjunt de recomanacions, unes propostes d'actuació adreçades a 4 grans blocs. Hem pensat en les administracions públiques, amb les associacions i organitzacions sindicals, amb els equipaments i els agents culturals i amb els artistes i els treballadors de la cultura. Per tant, vaig donar la paraula a la Tània i al Joan, que són els que m'acompanyen, i començarem amb les recomanacions pel que fa a les administracions públiques. És imprescindible que les institucions assumeixin un compromís ferm per revertir la precarietat estructural i promoure la igualtat d'oportunitats entre els diferents àmbits culturals. Alhora, cal impulsar mecanismes de coordinació interadministrativa que evitin duplicitats i assegurin una distribució equitativa dels recursos i, tanmateix, que la transparència sigui la seva bandera. La regulació de l'impacte de les noves tecnologies, inclosa la intel·ligència artificial, ha de formar part de l'agenda pública per protegir l'autoria i garantir l'ús ètic de la creació artística. Us passo la paraula. Bon dia, bona tarda a tothom. A veure, com deia la Margarida, ara us hem repartit una llista d'una sèrie de recomanacions que estan adreçades, que estan agrupades en funció a qui van adreçades. Aleshores, les primeres, per a administracions públiques, veureu que ja surten 11 recomanacions que hem resumit en 5 apartats. La primera és per una adaptació i millora del marc legal. Moltes de les recomanacions que ara sentireu han sortit durant tota la jornada, però aleshores, revisar la legislació vigent per fer possible una millor aplicació en el sector de la cultura i revisar la utilització dels contractes menors per tal de facilitar les contractacions artístiques i culturals. En segon terme, per una contractació justa i específica per al sector cultural, incorporar els contractes artístics i del sector clàusules que contemplin situacions habituals, tipus cancel·lacions, drets d'autor, terminis de pagament, que es produeixin tenint en compte els perfils de professionals que l'administració està contractant. També simplificar la burocràcia mantenint la legalitat i la transparència. Pel que fan bones pràctiques i protocols compartits, el tercer bloc, establir un protocol general de bones pràctiques en licitacions públiques, establint costos, clàusules socials i una plataforma centralitzada, impulsar una guia de bones pràctiques en contractació artística alineada amb el Pla dels Drets Culturals, en el coneixement i la capacitació del sector, formar el personal públic en programes obligatoris, que també ha sortit durant la jornada, i especialitzats en les peculiaritats i la contractació en el sector cultural, dotar d'eficàcia en el cens d'artistes i el cens de professionals d'oficis connexos a l'artista i altres professionals de la cultura per orientar polítiques públiques ajustades i, per últim, amb la regulació i ús ètic de la intel·ligència artificial, establir un marc normatiu propi o marc de funcionament sectorial que protegeixi l'autoria i eviti la precarització del treball artístic i promoure un ús responsable i supervisat de la intel·ligència artificial com a eina de suport a la creativitat. Ara passarem al següent bloc. Sí, doncs som-hi. Anem a les recomanacions previstes per a les associacions professionals, culturals i sindicals del sector cultural. Aquí el que veiem és que cal reforçar la seva presència i legitimitat promovent la participació activa dels treballadors de la cultura en els espais de decisió.
És imprescindible que aquestes organitzacions segueixin impulsant les campanyes de sensibilització i els treballs de documentació sobre els drets laborals que ja estan fent i que fomentin la cohesió interna per afrontar reptes comuns. La Tània ens en llegirà algunes recomanacions. El primer bloc fa referència a reforç i la visualització de la representació sindical d'artistes i patronal. Es recomana enfortir els sindicats artístics representants dels treballadors culturals mitjançant taules transversals i elaborant un tractament específic normatiu de la seva singularitat, entre altres, en convenis adaptats. Es recomana desenvolupar el recent canvi legislatiu sobre l'antiguitat mínima exigida als artistes per participar en eleccions sindicals en les empreses i reforçar i activar la representativitat patronal. Respecte a la consolidació legislativa i dignificació professional, es recomana plantejar propostes legislatives perquè els sindicats artístics puguin ser garants representants dels seus propis col·lectius. Es recomana treballar per dignificar els honoraris i també crear espais accessibles per denunciar males praxis. I respecte a l'últim bloc, que són les estratègies sindicals davant de la intel·ligència artificial, que està sortint força durant la jornada, es recomana incorporar una estratègia sectorial des dels sindicats artístics sobre l'impacte de la IA en el treball cultural. I pel que fa a les recomanacions que fan referència als equipaments i agents que desenvolupen activitats culturals, pensem que la responsabilitat no es limita a oferir només la seva programació o els seus serveis culturals, sinó que inclou la generació de condicions de treball dignes per als professionals que hi treballen o bé hi col·laboren. En aquest sentit, és fonamental que aquests agents assumeixin un compromís actiu amb la transparència, la igualtat d'oportunitats i la sostenibilitat de les pràctiques laborals. Alhora, cal que esdevinguin referents en l'aplicació de protocols de bones pràctiques, tant en la contractació com en la pròpia gestió interna. Ara en llegirem alguns destacats. Sí, les recomanacions per als equipaments i agents que desenvolupen activitat cultural. Veureu que hi ha 7 recomanacions i hem resumit en 3 apartats. En drets laborals i bones pràctiques en el sector cultural, potenciar el treball en xarxa entre equipaments i entitats i consensuar protocols comuns i compartir recursos. Signar codis ètics que garanteixin els drets professionals i crear espais de mediació i concertació per resoldre conflictes. En quant a igualtat, equitat i reconeixement social, impulsar campanyes de sensibilització per reconeixement social dels professionals de la cultura, garantir l'equitat d'oportunitats en l'accés a recursos i projectes i impulsar polítiques inclusives que vetllin per la igualtat i la diversitat. I en darrer terme, sobre l'ús ètic i responsable de la intel·ligència artificial, incorporar protocols d'ús vinculants sectorials de la intel·ligència artificial en processos creatius i de gestió cultural, assegurant criteris ètics, transparents i respectuosos amb l'autoria. I ara passem al darrer bloc. I pel que fa al darrer bloc, les recomanacions pels artistes i els treballadors de la cultura, sabem bé que la tasca que desenvolupen, sovint marcada per la intermitència, la temporalitat i la manca de reconeixement social, requereix un compromís col·lectiu per garantir unes condicions laborals dignes i sostenibles. És fonamental que aquests professionals prenguin consciència dels seus drets, s'organitzin i participen activament en els espais de representació i decisió, i alhora cal ajudar-los per enfortir la veu del sector davant de les administracions i de la societat. Per això, aquestes reflexions. De fet, la primera proposta és la participació i representació en el sector cultural. Es recomana inscriure's en associacions sectorials i als censos del Departament de Cultura. De fet, és una recomanació que ha sortit al llarg de la jornada. La segona recomanació és la formació professional. Es recomana molt assistir a programes de formació contínua per enfortir competències tècniques, laborals i de gestió professional. I per últim, respecte al que és l'ús ètic i responsable de la intel·ligència artificial, es recomana adoptar una actitud crítica, responsable i garantista davant de la IA en el procés de creació artística.
Gràcies, Tània, gràcies, Joan. En aquest sentit, per tots vosaltres, els propers dies rebreu un qüestionari per valorar aquesta jornada d'avui, però també i sobretot per fer aportacions en aquest document de treball que us acabem de fer arribar. I també ens podeu fer arribar, a tots aquells que no ho heu fet, aquella documentació que tingueu que penseu que pot ser interessant per incorporar a aquest banc de documents que hem vist avui 5 associacions que han presentat, però que en tenim, em sembla que la Tània ha dit una vintena, no? Una vintena més? Més d'una vintena. Doncs si algú de vosaltres també té algun tipus de document que pensa que pot ser útil pel sector, nosaltres l'enllaçarem amb aquesta web on hi tenim tota aquesta documentació penjada. De tot això en farem un llegat, una documentació ben exhaustiva, on podrem recollir no només les vostres aportacions, no només aquest full de recomanacions, no només el llegat que s'ha deixat en tot el treball de l'escolta activa, l'enquesta i els documents que us hem presentat, com els informes de professionalització i l'estudi sobre l'externalització, farà un gran paquet al que li direm el llegat respecte a aquest any que hem estat treballant sobre les condicions de treball del sector de la cultura. I ara sí, uns compromisos del Conca que prenem avui davant de tots vosaltres, en concret 3 compromisos que diuen el següent. Vetllar per l'acompliment de les recomanacions enunciades, encara no acabades, és a dir, esperant les vostres propostes, enunciades i fer-ne el seguiment corresponent. Segon compromís, informar el sector l'any 2027, tornem a quedar citats d'aquí 2 anys per veure què és el que ha passat, del grau d'acompliment d'aquestes recomanacions. I tercer, fer seguiment i impulsar la implementació de les mesures pendents de l'Estatut de l'Artista que corresponen al govern català fins a garantir-ne l'aplicació efectiva i, juntament amb el govern català, empènyer per les millores que li corresponen al govern estatal. Hem dit 3 mesures, 3 compromisos, però en tenim 4. Avui és el dia 25 de novembre, Dia Internacional per l'Eliminació de les Violències contra les Dones. Nosaltres, des d'aquí, avui, també ens volem comprometre amb estar atents a tots aquells abusos que pateixen les dones, que patim les dones, que hem patit o patirem al voltant de l'abús dins del treball cultural. Us encoratgem també a vosaltres a que aquest 4 compromís sigui un compromís compartit amb tots vosaltres i que avui sigui la litúrgia, la posada en escena de comprometre'ns a vetllar per aquests abusos i a lluitar per l'eliminació de les violències contra les dones. Moltes gràcies.